A principis d'any, just abans de l'arribada dels Reis de l'Orient, els més petits de l'Ella han pogut visitar una fàbrica de joguines que ajuda els Reis a preparar bona part dels regals que repartiran pel poble. Instal·lada puntualment a Can Lleonard, els infants han pogut descobrir tota mena de secrets i veure com els patges reials preparaven alguns dels regals. Brutal, algo molt màgic, molt maco, amb molta il·lusió, espectacular l'experiència i el seu primer any encara més. D'haver-ho viscut molt bé i sobretot pels nanos. Pels nanos, una data com és avui, que és Nadal, i que ara venen els Reis, és una cosa que per ells és com la màgia i pels pares també, és com tornar a reviure tota una experiència que és molt, molt maca. Fantàstic, ja hi vam participar l'any anterior i fantàstic, ho tenen molt ben muntat, els nanos estan super il·lusionats. Molt bon muntatge, maco, maco, i bueno, ens ha agradat molt. A banda de conèixer la fàbrica de joguines, els nens i nenes han pogut entregar la carta a Ses Majestats a la cartera reial. Soc la patxera reial i estem aquí, a la fàbrica de joguines, on ens venen a portar els nens i nenes les cartes perquè els enviem als Reis Mags d'Orient. Les activitats prèvies a la cavalcada de Reis també han comptat amb el tradicional taller de fanalets a les antigues escoles Fabra.